a ti. Seguim repassant l'actualitat del dia d'avui aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Ara és el moment de rebre aquí a l'estudi número 1 de la teva emissora municipal, inspector en cap de la policia local, el senyor Josep Massana, que ens acompanya. Bon dia, Josep, què tal, com estem? Bon dia, Manel. Bé, avui volíem parlar d'un tema que està sent motiu de debat, que està doncs, sortint a la premsa contínuament amb imatges poc edificadores de com els ciutadans l'emprenen els cossos de seguretat. Estem en un moment preocupant. Algú ha de començar a prendre decisions pel que fa a l'autoritat que ha de marcar les forces de seguretat i que sembla que cada cop són menys respectades i fins i tot violentades per aquelles persones que després reclamen seguretat? Sí, Manel, és cert. Com ja vam dir en una anterior edició de la nostra secció, doncs realment la crisi de legitimitat que té avui en dia els diversos cossos de seguretat és un tema que urgeix posar sobre la taula i i sobretot a l'agenda política per intentar analitzar què és el que està passant aquí a la nostra a la nostra societat i sobretot intentar determinar les conseqüències, com bé hem dit moltes ocasions, Recordem que venim d'una època molt dura, sobretot amb la gestió de la crisi pandèmica, amb el confinament tan estricte que hi va haver aquí al nostre territori. I això pot ser fruit de que ara amb la nova normalitat, doncs, totes aquelles persones que es van veure reprimides, sobretot en la seva llibertat de deambulació i amb els seus hàbits habituals i sobretot en la seva vida social, doncs, pugui repercutir ara amb el comportament que està dispensant als diversos membres de les forces i cossos de seguretat. Quina és la solució que s'hi pot trobar perquè alguns demanen més contundència amb els càstigs i amb les actuacions policials? Personalment considero que les línies d'acció i sobretot les línies per intentar subsanar o si no apagar aquesta problemàtica que tenim avui en dia s'ha de treballar de diferents àmbits. Òbviament, una és la contundència o ser implacables des d'un punt, de, punt de vista de les actuacions policials, però aquí conjuntament ha de vindre coordinat amb una efectivitat de les resolucions judicials, però després també, òbviament, s'ha de treballar des d'un de ambient cultural i socioeducatiu, que aquí és on s'ha d'implicar a, a, la resta d'actors de, de, la, tant de la nostra administració com de, de la societat. Les famílies, les famílies aquí han, han de ser, han de ser un puntal, sobretot a l'hora d'inculcar valors, d'inculcar una ètica i una, i una moral en els fills i després també en l'àmbit educatiu, en les escoles també ha de ser el lloc on se fomenti sí. sobretot els comportaments incívics i el respecte, però el respecte no només cap a les forces i cossos de seguretat, els membres de les policies locals o dels cossos de Mossos d'Esquadra, de sinó també el respecte cap als professors aquí també podríem obrir el debat de la falta de respecte que estem tenint avui en dia en diversos àmbits, tant en el sector educatiu com fins i tot en el sector sanitari, sí, sí, moltes vegades i més cada dia veiem doncs, de faltes de respecte o inclús fins a agressions físiques a metges de capçalera o a professors. Per tant, això és un, un problema de model social eh, en, en tots els seus àmbits. Això afecta eh, a la moral dels agents Fiquem en posta perquè estem en posta, però afecta la moral dels agents de la policia local, dels Mossos d'Esquadra, dels agents de seguretat, en definitiva? Inductablement, inductablement afecta. Nosaltres aquí a la nostra ciutat i amb els membres del nostre cos no tenim aquesta problemàtica, però sí que en aquells llocs on hi ha hagut uh, aquests atacs uh, als membres dels cossos policials o inclús eh, agents que han estat lesionats, doncs, òbviament, eh, minve, minve la seva moral i fins i tot moltes vegades, com en el darrer cas d'aquesta agressió que hi ha hagut als companys del Mossos d'Esquadra a Barcelona, en el que una setantena de persones van remetre en contra dels agents que havien procedit a la detenció d'una de persona que havia comès un fet delictiu, doncs fins i tot poden, poden tindre temor o molt de respecte a l'hora d'afrontar noves actuacions. Fins i tot algun eh, se planteja el canvi de feina. Eh, en alguna ocasió se m'ha comentat per part d'algú la possibilitat no de deixar aquesta feina degut a la impossibilitat de complir les tasques que els són encomanades. En fi, una reflexió important que s'ha de fer de model social, de model policial i del suport que les institucions tenen que acabar donant sense fissures forces les forces de seguretat que ja tenen el seu propi còdic d'actuació per a polir aquelles actuacions fora de les normes que té la policia. Deixem aquest tema, parlem ara de els carrils bici. estan fent carrils bici estan senyalitzant a la nostra ciutat, però hi ha gent que es queixa de que, bueno, els carrils bici que segueixen servint per aparcar. Sí, correcte. I justament a les darreres hores doncs, hem tingut que gestionar una queixa arrel d'una denúncia que es va interposar a una persona que havia estacionat el seu vehicle en un carril bici. Aquí, com a cap de la policia local de la ciutat d'Amposta, voldria traslladar a tota la ciutadania que les directrius que hem donat i continuarem donant a tots els nostres efectius serà la tolerància zero amb aquelles persones que estacionen sinal a sobre del carril bici com de la mateixa manera que també s'ha donat la mateixa directiva amb aquelles persones que estacionen sobre d'un pas de vianants o a sobre de la vorera o amb una utilització indeguda de les places de minuts vàlids. A nivell de, de disciplina viària, personalment considero que hi ha unes línies roges les quals no es poden traspassar i aquí s'inclou el carril bici. Eh, seria totalment incongruent que per part de la Prefectura de la Policia Local demanéssim a l'actual equip de govern o a tots els que puguin vindre en posterioritat, de que es generalitzi l'ús de, de la bicicleta aquí a la nostra ciutat per fer d'emposta a una ciutat més sostenible i en el moment que posen aquestes infraestructures a disposició de la ciutadania, nosaltres mateixos fóssim els que permetíssim de que els propis usuaris no ho poguessin utilitzar perquè hi ha conductors eh, que són incívics i consideren de que se'ls hi ha tret places d'estacionament i per tant han de estacionar a sobre del carril bici perquè és el lloc més pròxim al seu domicili. Mm -hmm. Aleshores, aquí, òbviament, s'ha de prendre molta consciència i molta tolerància de que la instal·lació d'aquestes infraestructures és un benefici per a la nostra ciutat i que si no podem aparcar just davant de casa nostra segurament podrem aparcar a l'altre costat de, de, del carrer, que hi haurà d'estacionament habilitades. Bon dia. Hola, molt bon dia. Alguna bon dia, pregunta senyor. per a l'inspector en cap? Sí. Bon dia, senyor Massana. Bon dia. Eh, una pregunta. Vostè acaba de dir ara mateix tolerància zero, entre altres coses el que dic és damunt de la vorera. Mm. Jo tinc entès que damunt de la vorera no se sanciona fins a la tercera vegada. No, es... no, no és cert. Uh, el que s'hi va eh, dir... Sí, sí, vols fer alguna pregunta en qüestió... Sí, no, ja està, ja està, simplement és això. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bon dia. El que sí que es va engegar en el seu dia era una, un sistema d'avisos en els quals membres de la policia local, en el moment de detectar alguna infracció per part d'algun de, conduct, conductor a l'hora d'estacionar est, el seu vehicle, doncs que se li deixaria un avís i aquest avís es registrava a, amb una grella que tenim a la policia local i es, es tolera fins al màxim de 3 avisos eh, per conductor i amb un límit màxim de 3 mesos, però sempre que fossin infraccions lleus. Això que voldria dir, per exemple, seria estacionar en una cantonada o estacionar en una zona de càrrega i descàrrega o estacionar en, el, en algun lloc que es pugui considerar una infracció lleu. Estacionar a sobre de la vorera directament ja és una infracció infracció greu i per tant les directrius que tenen els membres de la policia local d'Amposta és denunciar directament i més que res per, perquè el fet d'estacionar sobre la vorera doncs impedeix a usuaris de mobilitat reduïda el que es puguin desplaçar lliurement per la nostra ciutat. Si és cert que la directriu que s'ha donat per part de la prefectura és la de tolerància zero, eh, aquí, sota el criteri i la potestat discrecional que tenen els agents, si consideren de que l'estacionament eh, no afecta la totalitat de, de la vorera, doncs podrien, podrien, sota el seu criteri, requerir el conductor perquè retirés el vehicle i no denunciar-lo directament. Doncs en aquesta resposta posem punt i final. Inspector en cap, gràcies per la seva assistència avui a Emposta Ràdio, per les seves respostes i per tractar temes d'actualitat fins la propera reordició. Adeu, bon dia.